Molt bon dia a totes i tots. Benvinguts i benvingudes a la sessió de presentació de les últimes novetats del Catàleg de Serveis 2025 de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament. Com ja és habitual, veureu que teniu càmeres i micròfons desactivats amb la finalitat de poder garantir que la sessió es desenvolupi amb la màxima qualitat. No pas perquè no hi participeu, però al contrari, us demanem que ho feu, però a través del chat que teniu habilitat per aquest fi. I en aquest cas és important que, si us plau, ho reanomeneu amb el vostre nom i cognoms i a l'ens local del qual formeu part. Sí, perquè en una estona hi haurà un espai obert de preguntes i respostes i aleshores serà important que puguem identificar qui ha fet la pregunta o comentari per recuperar-lo al final. Dit això, només presentar-vos a la Marga Barceló, la nostra cap d'oficina de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament. Gràcies, Marga. Moltes gràcies, Laia. Moltíssimes gràcies a totes i tots per ser un any més avui aquí a la presentació del Catàleg de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament. Venim d'una sessió més genèrica, on corporativament la nostra diputada i el nostre director han presentat els aspectes més genèrics d'aquest catàleg i la idea d'avui i d'aquesta sessió d'ara és entrar una mica més en detall amb els recursos en específic que nosaltres oferim i les companyes de l'Oficina de Cooperació, més en concret de la secció de suport municipal i estratègia, que tots vosaltres ja de ben segur coneixeu, us presentaran els diferents recursos amb més detall que posem al vostre abast. Passem la diapositiva. Gràcies. Com deia, l'objectiu d'aquesta sessió tampoc no és enumerar simplement tots els recursos que posem al vostre abast, sinó destacar també els aspectes més rellevants de cadascun d'ells, sobretot en aquesta fase de sol·licitud, que és una fase important per vosaltres, i tractar de donar resposta a dubtes i consultes que pugueu tenir. També, més enllà d'això, volem complementar tota aquesta informació amb una sèrie de guies, en termes de referència i documents amb instruccions que posem al vostre abast també per facilitar doncs, aquesta sol·licitud de recursos i aquesta forma de gestionar-los. També, a banda del catàleg de serveis, aprofitarem per informar-vos d'altres materials i eines que també posem al vostre abast per desplegar les polítiques de cooperació al desenvolupament. I per finalitzar, doncs, presentarem algunes activitats i novetats per al 2025. Bé, com deia, el gruix important de la sessió serà el primer punt, els recursos de catàleg. Després també obrirem un espai amb torn de preguntes i dubtes per intentar aclarir el màxim possible i després també presentarem formacions i altres activitats previstes en el calendari d'aquest 2025. Aspectes rellevants del catàleg. Doncs, com sabeu, aquest catàleg és un catàleg de mandat, que l'any passat es va aprovar, però és per tot el període. Per tant, és una oferta, la idea és que sigui estable, tot i que és molt diversa, però la idea és que hi hagi una continuïtat respecte als anys l'any anterior. Novetats que podem recalcar, doncs un tema que ja s'ha comentat a la sessió precedent i que és un mandat corporatiu, que és el de compactació i simplificació de l'oferta. La idea és fusionar els recursos que tinguin característiques similars i tractar de que sigui una oferta que hi hagi menys volum de petits recursos i que estiguin, doncs, de forma més eficientment endreçada, no? Aquest exercici l'hem fet. I també
hem introduït alguns petits canvis en els diferents recursos per adaptar a les necessitats que ens heu fet arribar a través de les enquestes de satisfacció o per altres mitjans. Això sempre tenim el canal obert per tractar de millorar el que ja tenim. I avui també us explicarem alguns canvis a les pròpies bases de la convocatòria que poden ser també del vostre interès. Per una altra banda, s'ha avançat la convocatòria, això ja ho heu pogut constatar. Enguany, l'inici del termini de sol·licitud s'ha avançat el 3 de desembre. Això vol dir que tindreu una mica més de temps per preparar les sol·licituds i també resoldrem la convocatòria abans, a principis d'abril. Un altre tema que podem destacar com a novetat és també el tema del recurs material de Dones que Transformen, que segurament ja coneixeu. El tema de les activitats iniciarà el termini de sol·licitud l'1 de juliol. Us explicarem una mica més endavant el nou funcionament d'aquest recurs. Altres continuen amb altres aspectes rellevants. La dotació econòmica pel 2025 té aquests imports que veieu aquí projectats. Segreguem els recursos tècnics, que són 50.000 euros, i el gruix de tota la resta de recursos és d'un 1.670.952 euros. Veiem que el total és discretament superior al de l'any precedent. Per tant, hem augmentat els recursos destinats al catàleg. I aquí tenim una foto del conjunt dels recursos que oferim, ja compactats, ja fet aquest exercici que hem comentat abans. N'hi ha quatre de recursos econòmics, dos recursos tècnics i dos recursos materials. En la web trobareu els enllaços i les fitxes dels recursos, i aquesta presentació també vull recordar que la penjarem en breu i us enviarem l'enllaç per correu electrònic perquè pugueu tenir tota la informació. Sense més, dono la paraula a l'Aleli Carrillo per presentar les següents diapositives. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Marga. La resta de la presentació ens l'hem dividit entre jo mateixa, que ja m'ha presentat la Marga, l'Ali Carrillo, del cap de secció de suport municipal i estratègia. En segon terme també intervindrà la Lucy Rodrigo, que és la referent, la responsable de l'àmbit de planificació estratègica, i la Sara Garrido, la cap de la unitat d'educació per l'autonomia global, que explicarà els recursos materials. També heu vist al principi la Laia Fargas, que també està donant suport a la sessió d'avui, i tenim a la Txelo Carmona, a la Cristina Cabrera i a la Kate Saber, que està també amb nosaltres avui. No les veieu, però estan a la sessió donant suport en el xat i fent altres tasques de comunicació. Crec que no m'he deixat a ningú, companyes. Llavors començo amb aquest primer bloc i presentaré la part dels recursos econòmics. Els recursos econòmics són quatre i, de fet, no han canviat en relació a la nostra oferta d'anys anteriors. Ja ho ha comentat la Marga, és una oferta de mandat 2024-2025. I, per tant, intentem introduir els mínims canvis possibles perquè això sigui un referent i generar una estabilitat, no, d'oferta al llarg de tot el mandat. Són quatre recursos econòmics i el que vol dir, no, aquí hem posat un asterisc amb una frase a baix de tot que diu que els recursos econòmics són transferències dineràries distribuïdes segons la seva valoració de les sol·licituds rebudes. Jo ara entraré a explicar aquest bloc de recursos econòmics, el detall de cadascun d'aquests recursos. Bé, el primer recurs que us explico és el de plans directors, que engloba dues opcions: l'opció d'elaborar un pla director o l'opció d'avaluar un pla director, bueno, o una tercera opció, que és amb un mateix procés a avaluar i elaborar un següent pla director. Bé, què és un pla director? Nosaltres entenem la cooperació al desenvolupament com una política pública i, per tant, com a tota política pública, ha de tenir, doncs, una planificació estratègica, ha de tenir una estratègia darrere d'aquesta política, no? Ha de marcar unes prioritats, unes línies de treball
prioritàries, ha de dotar-se d'uns recursos, ha de tenir, etcètera, no? I per tant, cal elaborar aquests plans directors que ens mostren el full de ruta de la nostra política de cooperació. Nosaltres donem suport econòmic a l'elaboració d'aquests documents o, com deia, també en els processos d'avaluació que, com aquí us expliquem, l'entenem com una eina d'aprenentatge i generació de coneixement i que ens ha de servir per millorar els plans directors que vulguem elaborar. Els destinataris d'aquest recurs són municipis a partir de 10.000 habitants, o sigui, inclosos 10.000 habitants, i consells comarcals. Pels municipis de menys de 10.000 habitants no vol dir que no pugueu tenir una planificació estratègica de la vostra cooperació, de la vostra política de cooperació, sinó que tenim un altre recurs diferent, que explicarem més endavant. De fet, és un recurs d'un altre tipus, un recurs tècnic. I també acompanyem processos de planificació estratègica d'ajuntaments més petits. Però aquest recurs en concret està destinat a municipis més grans, a partir de 10.000 habitants i consells comarcals. Destacar alguns elements d'aquest recurs. Tota aquesta informació és un resum de les fitxes que teniu en el web, és a dir, el catàleg, ja sabeu de cada any, això no és nou, i de totes les convocatòries, de tots els recursos de la corporació. Cada recurs té una fitxa en la qual es detalla les característiques d'aquell recurs. Nosaltres aquí a la presentació el que fem és destacar aquells elements que són més rellevants o aquells elements que són distintius o novedosos d'aquesta convocatòria, ¿vale? Però trobareu més informació a les fitxes del catàleg. Bueno, torno al que estava parlant dels plans directors, dir-vos que com a aspectes més destacats a l'import mínim que ens podeu sol·licitar són 5.000 euros i el màxim dependrà de la mida del vostre municipi. Si sou un municipi de fins a 50.000 habitants, el màxim que ens podeu demanar són 12.000 euros i si sou un municipi de més de 50.000 habitants, 16.000 euros. És important destacar que aquests recursos econòmics que nosaltres aportem, aquesta subvenció, s'ha de destinar íntegrament a pagar doncs, aquesta consultoria o aquests experts i expertes que els acompanyin en el procés d'elaboració d'un pla director. Bueno, com molts altres recursos de la corporació, demanem un cofinançament, hi ha una obligatorietat del cofinançament, però amb la particularitat de que els consells comarcals estan exempts d'aquesta obligació de cofinançar. Bueno, això ho vull destacar perquè tenim diversos recursos i que avui presentarem que tenen aquesta exempció de l'obligació de cofinançament pels consells comarcals i alguns altres també per municipis petits, no? I això és perquè tenim una voluntat, no, de recolzar i donar suport als consells comarcals a l'hora que desplegueu també iniciatives en l'àmbit de la cooperació i el desenvolupament. Per això aquesta exempció de l'obligació de cofinançament. El termini d'execució, això no és una novetat, això ja fa un temps que ho venim fent així, és una execució pluriennal, és a dir, que pot anar des de l'1 de gener del 2025 fins a 31 de desembre del 2026. Bueno, dir-vos que en tenim actualment entre 30 i 40 ajuntaments a la província de Barcelona que tenen o han tingut plans directors de cooperació al desenvolupament o orientacions estratègiques o plans estratègics de cooperació al desenvolupament, amb el títol que li vulguem posar, i que en aquest procés d'elaboració de plans directors doncs no us deixem soles, sinó que posem al vostre abast tot un seguit de documentació que us pot ajudar tant a l'hora de reflexionar, no, de per què voleu fer un pla director a nivell, sobretot penso a nivell polític, avui també participen en aquesta sessió electes de diferents municipis, no? Tenim documents que us poden ajudar a entendre per què, no, i com s'ha de fer un pla director. Eines que us poden, aquí tenim una eina d'autovaloració de la transversalitat de la vostra política de cooperació al desenvolupament, materials com audiovisuals, no, que us poden ajudar a compartir a nivell dels vostres companys de l'equip de govern o amb altres regidories de l'Ajuntament què és la cooperació al desenvolupament. Bueno, tenim tot un seguit de documentació que posem a la vostra disposició per tots aquells ajuntaments que us plantegeu per primer cop fer un pla director i no sabeu per on començar, i també per aquells ajuntaments que ja en porteu uns quants, però voleu doncs, conèixer en profunditat doncs, com, per exemple, doncs, millorar la transversalitat de gènere, no?
en el desplegament de la vostra cooperació al desenvolupament. Bueno, tots aquests materials els trobareu a la nostra pàgina web. Aquí teniu alguns enllaços, així com també alguns documents de referència per poder contractar, per exemple, una consultoria per valorar, per elaborar o avaluar un pla director. Bueno, a banda d'aquests materials, també ens teniu a nosaltres com a referents, és a dir, que si us cal assessorament en qualsevol moment d'aquest procés, bueno, al final d'aquesta presentació incloem un quadre amb els noms de les persones referents per cadascun dels recursos. Per tant, per qualsevol dubte que tingueu amb aquest o amb qualsevol altre recurs, estem a la vostra disposició per aclarir el que sigui necessari. Doncs aquest seria el primer recurs que us he presentat, el de plans directors de cooperació i desenvolupament. El segon recurs que us presentem avui, recurs econòmic, recordeu que estem a la tipologia de recursos econòmics, és un recurs que de fet és una mica especial perquè dintre té tres recursos diferents o tres modalitats diferents d'iniciatives que financem, no? Seria una petita matriosca, no? El recurs es diu Actuacions en l'àmbit de l'educació per a la ciutadania global i el nom d'actuacions no és, no està triat a l'atzar, sinó que està triat amb voluntat perquè vol englobar diferent tipologia d'actuacions. En concret, engloba tres tipologies d'actuacions. Aquí estan desglossades, no? El que són les accions, el que són les avaluacions i el que és la planificació. Bueno, totes al voltant d'una mateixa temàtica, que és l'educació per a la ciutadania global. Bueno, com us posem aquí en aquest resum, aquest recurs està pensat perquè pugueu desplegar iniciatives vinculades a la sensibilització i a l'educació per a la ciutadania global de la en el vostre territori. Aquí us proposem, no?, quines temàtiques es poden treballar en aquestes iniciatives de sensibilització i educació. Parlem de defensa de drets humans, construcció de pau, desigualtat de gènere, impactes globals, etc. Però el que és molt important és que aquestes iniciatives sempre s'han de desplegar des d'una dimensió internacional, des d'una dimensió global, que tracti aquestes desigualtats i aquestes interdependències des del subglobal també, apropant aquestes realitats i testimonis a casa nostra. Bueno, tornant a les diferents modalitats, el que és les accions pròpiament, doncs el que financem és que pugueu executar diferent tipologia d'accions, no? I aquí entra tot l'imaginari i la creativitat que pugueu desplegar, és a dir, financem doncs, des de activitats a les escoles, tallers, espectacles, cinefòrums, formacions i gincanes. Bueno, vull dir, la varietat de formats d'activitats són diverses, no? La temàtica doncs, és la que comentava abans i, com veieu aquí, englobem també no només activitats de sensibilització, sinó també de formació, recerca o incidència, adreçades a la vostra ciutadania o a una comarca. Per a aquesta tipologia d'actuacions, el màxim que ens podeu demanar són 15.000 euros. Per a les dues altres categories, bueno, també donem suport a que pugueu avaluar iniciatives que heu portat a terme en aquest àmbit, no?, d'educació per a la ciutadania global, i també donem suport perquè pugueu planificar l'àmbit en concret d'educació per a la ciutadania global del vostre municipi. I el màxim per avaluació serien 10.000 euros i per planificació són 8.000 euros. Per aquest recurs d'actuacions no hi ha restricció d'imitacions pel que fa als destinataris, és a dir, està adreçada a qualsevol tipologia d'ajuntament i a tots els consells comarcals i, igual que la resta de recursos, trobareu informació i documents de suport que us expliquen què són cadascun d'aquests recursos, us donen instruccions o pautes de com omplir els formularis de sol·licitud, etc. Tot això ho trobareu en el nostre web. Alguns aspectes destacats, no? Ho he dit abans, però torno a repetir una altra vegada. Totes les activitats que financem en l'àmbit de l'educació per a la ciutadania global han de tenir una dimensió internacional, que apropin realitats i veus del subglobal. Si no és així, la sol·licitud quedarà desestimada. Vale? És important aquest element. I si és una sol·licitud que el que ens plantegeu, per exemple, és treballar violències
de gènere, doncs al vostre municipi, doncs és una sol·licitud que derivarem a les companyes del Servei de Polítiques d'Igualtat. Si el que ens plantegeu és una activitat vinculada a sensibilitzar en temes de medi ambient, doncs ho derivarem als companys de l'àrea de canvi climàtic. Si és una activitat que només aborda una informació sobre l'Agenda 2030 i els ODS, la derivarem als nostres companys d'Agenda 2030. Bueno, vull dir que si l'activitat que presenteu no té aquesta dimensió, sinó que té dimensions locals, les derivarem a altres àrees de la Diputació de Barcelona. Dir-vos també que els criteris de valoració més destacats a l'hora de valorar les sol·licituds, doncs, com ho diu aquí, la claretat de les activitats, el detall i l'adequació del pressupost, el treball amb altres àrees i un element important per nosaltres és el tema del el tamany del municipi. Prioritzem els municipis petits i mitjans, vale? Fins a 25 punts. Donem fins a 25 punts. Contra més petit és el municipi, més punts rebrà en aquesta valoració que fem. Per tant, animar a tots aquests municipis petits i mitjans que esteu avui aquí a sol·licitar, a demanar aquesta activitat perquè per nosaltres sou prioritaris. Pel que fa a les despeses imputables, al capítol 1, és a dir, recursos humans, ens podeu imputar com un màxim un 30% dels recursos humans, és a dir, sobre el total de la nostra aportació, el 30% poden ser recursos humans. I pel que fa a capítol 2, doncs financem qualsevol tipus d'activitat, no? de despesa que ens pugueu imputar vinculada al capítol 2, excepte totes aquestes que trobeu en aquest llistat. Recordar-vos també que hi ha una obligació de cofinançament, però que estan exempts d'aquest cofinançament tots aquells ajuts de fins a 3.000 euros, és a dir, si ens demaneu un import de fins a 3.000 euros, no caldrà que cofinanceu, el cofinançament no està aquí posat, però és del 20%, i també estan exempts d'aquesta obligació de cofinançament els municipis que tingueu fins a 5.000 habitants i els consells comarcals. Vale? Per tant, municipis de fins a 5.000 habitants, tindreu molts punts si us presenteu amb aquesta sol·licitud i, a més, no heu de cofinançar. Per tant, aquest és el vostre recurs. Pel que fa a les modalitats de planificació i avaluació, només són imputables al nostre finançament totes aquelles despeses vinculades a la contractació d'experts o expertes en planificació o avaluació, depèn de la modalitat que esteu executant. Bueno, hem parlat de que és un recurs que dintre del mateix recurs té tres modalitats diferents. Llavors, com les heu de sol·licitar? Doncs les heu de sol·licitar en el formulari associat, vale? Quan us descarregueu el formulari associat per demanar aquest recurs. Són formularis que es diuen intel·ligents i part d'aquesta intel·ligència és que si trieu una modalitat, doncs es desplegaran les preguntes sobre aquella modalitat, no? Per tant, quan us descarregueu el formulari només veureu això, no? No veureu la resta de preguntes fins que no trieu una de les seccions i, per tant, una de les modalitats, perdó, i, per tant, es desplegaran les diferents preguntes associades a aquesta modalitat. Bueno, aprofito un moment també aquesta diapo per comentar un aspecte important. Això que teniu ara a la diapositiva és un formulari associat a una sol·licitud, vale? Però no és pròpiament la sol·licitud. La sol·licitud, i també ho tornaré a explicar més endavant, no? Quan parli de la tramitació electrònica, la sol·licitud és el tràmit que feu en el PMT, que és el portal de tràmits amb ens locals, vale? És un portal de tràmits electrònics. En allà, els que sou gestors, que tindreu aquesta capacitat, no? No sé com es diu, bueno, doncs tingueu drets o no sé com es diu, bueno, és igual, que pugueu presentar sol·licituds, doncs hi ha l'opció de generar una sol·licitud i, per tant, heu d'omplir una sèrie de camps. I el que us demanarà o el que podreu és adjuntar formularis associats, és a dir, cada recurs porta o la majoria de recursos porten formularis associats. La sol·licitud simplement el que fa és demanar un recurs, posar el nom de l'actuació i l'import que en sol·liciteu, i aquí, en el formulari associat, el que feu és omplir
tot un seguit de dades vinculades i associades amb aquest recurs. Vale? Per tant, és important que us fixeu quan presenteu una sol·licitud si aquell recurs ha de portar associat un formulari o no, vale? Per evitar que us haguem de requerir que el presenteu. Bueno, com us dèiem, aquest recurs d'actuacions té diverses modalitats. Una d'elles és l'avaluació. Bueno, volíem fer una diapositiva específica sobre l'avaluació, una mica per animar-vos a que avalueu el que feu, no? I perquè aquí hem fet una mica doncs, una reflexió, no? Que volem compartir amb vosaltres de per què és útil avaluar. Doncs és útil avaluar perquè us serveix per una rendició de comptes, no? Amb els diferents actors que han participat en els processos que porteu a terme, amb aquestes activitats d'educació per ciutadania global i també doncs, dintre del propi municipi, no? Doncs l'equip de govern dona comptes a la resta de doncs, membres del consistori. No? És un procés d'aprenentatge i millora contínua i que ens ha de permetre avançar amb el que estem fent. No? I, per tant, és important tenir també aquest element. I, no per ser l'últim, és menys important, els processos d'avaluació ens permeten visibilitzar el que hem fet i posar-ho en valor. No? Moltes vegades el que no es comunica, el que no es visibilitza, el que no es veu, doncs sembla que no té importància i per tant, cal prendre aquest temps, no? De valorar i de visibilitzar doncs, el que estem fent i que probablement moltes vegades portem molts anys fent-ho i ningú ho sap. No? Bueno, aquí us hem posat diverses imatges, però d'una d'elles doncs, la volíem compartir amb vosaltres. És una avaluació que ha fet l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú del projecte Reacción. El projecte Reacción és una iniciativa que doncs va començar fa més de 10 anys el propi Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, juntament amb les entitats del seu municipi, i després de portar a terme aquesta iniciativa durant 10 anys, doncs van voler avaluar-la, no? Per tant, que us hem volgut posar un exemple d'un municipi que ha fet un procés d'avaluació i crec que estan força contents amb el resultat, no? I també volem compartir amb vosaltres per què és útil planificar. És útil planificar i aquí us hem posat algunes idees que se'ns venen a nosaltres al cap, però segurament vosaltres podeu trobar altres raons per les quals és útil fer un procés de planificació, no? Doncs es permet mobilitzar els actors educatius del nostre territori, ens permet generar sinergies, no? Identificar punts en comú i apropar-nos a altres àrees del nostre ajuntament i fomentar aquesta transversalitat dins de l'ajuntament i també ens permet prioritzar, a vegades fem masses coses i potser no totes són rellevants, no? I un procés de planificació doncs, ens permet prioritzar aquestes actuacions. No? Bueno, i aquí també us hem posat una foto, que no sé si es veu molt bé, però ens ha agradat molt perquè és molt xula, d'un ajuntament que ha fet un procés de planificació i que em consta també que estan molt contents. De fet, s'ha presentat, s'ha publicat, és l'Ajuntament de Rubí. Ha fet un procés de planificar l'educació per l'any global del seu municipi. Ha estat un procés molt interessant, que s'ha donat comptes a l'equip de govern també i s'ha publicat i probablement doncs, crec que és públic, no? I us animo doncs, que seguiu exemples com l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, l'Ajuntament de Rubí, en temes de planificació i d'avaluació. El tercer recurs que us vull presentar, ja només en faltarà un, és el de programes d'educació per ciutadania global, que potser sembla que té molts punts en comú amb l'anterior recurs que us he presentat. Bueno, evidentment té un gran punt en comú, no? Que és la temàtica. Parlem del mateix, parlem d'educació per a ciutadania global, però aquí el que estem parlant és una tipologia d'actuacions que li diem programes, vale? Programes, i el que vol finançar aquest recurs és un conjunt d'activitats derivades d'una planificació. Una planificació com per la que, per exemple, hem vist que ha fet l'Ajuntament de Rubí, val? Una planificació de l'acció municipal o comarcal, per aquells consells comarcals que també tinguin desplegada una planificació en l'àmbit d'educació per l'any global. I el que engloba també són diferents activitats vinculades a les temàtiques que també comentava abans, no? Defensa de drets humans, construcció de pau, etc. Sempre amb aquesta dimensió
global, no? Apropant realitats i testimonis d'altres països. I l'objectiu, igual que l'anterior recurs que us he explicat d'actuacions, és promoure una ciutadania conscient, crítica i compromesa, doncs, amb la promoció dels drets humans i el desenvolupament sostenible. Llavors, bueno, perdoneu, la diferència important, una de les diferències importants amb l'anterior recurs és que els programes d'educació per ciutadania global estan restringits a ajuntaments de més de 10.000 habitants i consells comarcals. Quines altres diferències hi ha entre aquest recurs de programes i el recurs d'accions d'educació per ciutadania global que us he presentat abans? Bueno, la primera és el plantejament, vale? El plantejament, aquest recurs està pensat per donar resposta a una planificació d'actuacions orientada en base a objectius i resultats previstos. És un recurs que és més competitiu. El formulari és més complex i el grau d'exigència nostre envers la presentació de la sol·licitud també, i les valoracions que fem, doncs, també són més exigents. Els destinataris, ho he dit abans, ho torno a repetir ara, són municipis de més de 10.000 habitants i consells comarcals. Els imports d'ajuts, en aquest cas, el mínim que ens podeu sol·licitar són 15.000 euros i el màxim són 50.000 euros. I el cofinançament, si l'altre recurs eren un 30% el que havíeu de cofinançar, en aquest cas també el grau d'exigència és més elevat i és un 30% l'obligatorietat de cofinançament. I en aquest cas els consells comarcals no esteu exempts de cofinançament. És una altra tipologia de recurs, com deia, més exigent i, per tant, en aquest cas no esteu exempts d'obligació de cofinançament ningú. Al nostre web també trobareu informació i documents de suport, no? Per la presentació de les sol·licituds i pautes també a l'hora de planificar l'educació per ciutadania global. I com igual que l'anterior, doncs, les companyes de la secció que estem a la vostra disposició per qualsevol dubte. Bueno, jo m'he posat aquesta enganxina aquí que diu recorda què, això és per mi, perquè em volia recordar de dir-vos que hem fet canvis també a la nostra pàgina web i darrerament hem incorporat un epígraf, bueno, un apartat específic dintre de la nostra pàgina web que es diu Educació per a la ciutadania global, i aquí englobem i hem afegit tota la informació sobre les activitats que portem a terme com a oficina dintre d'aquesta temàtica en concret. I també, i us convido a que entreu, crec que les companyes de l'oficina, doncs, posaran l'enllaç en el xat, us convido a entrar-hi perquè també tenim material que explica què és això de l'educació per a la ciutadania global, perquè si esteu esperant que jo ho expliqui ara, doncs no ho explicaré, explicaré només els recursos, però us convido a que entreu a la pàgina web i consulteu tots els materials que tenim i que posem a la vostra disposició. I ara ja sí, vaig al darrer recurs d'aquest bloc de recursos econòmics, que és el de projectes de cooperació al desenvolupament. Bueno, per projectes, nosaltres, aquí també és una petita matriosca, hi ha dues modalitats i separades, no? La modalitat d'execució de projectes, és a dir, financem projectes, l'execució de projectes d'ajuntaments, és important, aquí ja parlem de projectes liderats per un municipi o un conjunt de municipis. De fet, a l'actualitat estem finançant un projecte amb xarxa que es diu Jussur amb 5 municipis del Baix Llobregat, no? Per posar-vos un exemple de conjunt de municipis, i també estem finançant un projecte liderat per un únic ajuntament, per exemple, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, que té un projecte de cooperació amb un municipi del Perú, a Villa de Salvador, no? Vull dir que aquestes dues tipologies de projectes i que tenen com a voluntat, no? Doncs això, establir una relació estable de cooperació amb municipis o consells provincials o equivalents d'un país receptor d'ajut oficial al desenvolupament. I les temàtiques d'aquests projectes han d'estar vinculades sempre a competències locals, a competències municipals. Això, per una banda, és a dir, financem projectes, l'execució de projectes de cooperació, i també financem l'avaluació o bé d'un projecte de cooperació d'un municipi o una trajectòria d'agermanament d'aquest municipi.
Quan parlem d'avaluacions de projectes de cooperació, pot ser d'un municipi portat a terme en primera persona pel municipi, però també per una entitat del vostre territori. És a dir, el que és l'avaluació pot ser d'un projecte vostre propi o d'una entitat del vostre territori que tingui una trajectòria bueno, que es pugui avaluar, és a dir, no una iniciativa que simplement heu finançat un any perquè probablement no hi ha suficient informació i experiència i trajectòria per poder avaluar. Vale? Tots els recursos tenen una execució plurianual, pluriennal i això és una novetat d'aquest any, és a dir, no l'execució, però sí l'avaluació. L'avaluació fins ara tenia execució anual, però veient, no, la complexitat que moltes vegades aquest procés comporta, ja que inclou normalment un viatge, un desplaçament en el país en el qual teniu el soci del projecte, doncs hem ampliat l'execució i, per tant, ara és una execució pluriennal. Aquest és l'únic recurs que tenim obert a qualsevol tipologia d'ens locals a la província de Barcelona. I això és a demanda vostra, diguéssim, no? Respon a les vostres demandes i, per tant, ens ho podeu demanar tant si sou un ajuntament, un consell comarcal, una mancomunitat o qualsevol tipus de consorcis locals. En el web també trobareu doncs, diferents materials, no? Una guia per omplir la sol·licitud d'execució, també per omplir la sol·licitud d'avaluació i també guies per fer contractacions de l'avaluació. Així és molt, molt ràpid, algunes de les característiques molt importants. Si teniu interès a presentar una sol·licitud, és un requisit indispensable que abans de presentar la sol·licitud concerteu una reunió amb nosaltres, vale? Per orientar la vostra sol·licitud. Això ho fem sobretot perquè els formularis són complexes, no? Sobretot el de projectes, un projecte de cooperació amb un país tercer a 2 anys amb un import de 60.000 euros com a màxim, doncs és una complicació important, no? Bueno, una complicació, no, una complexitat i, per tant, abans de que feu una sol·licitud que potser no estigui orientada als objectius d'aquest recurs, us demanem tenir aquesta reunió una mica per orientar-la, no? I per assegurar que realment presenteu una sol·licitud on toca. El que no financem amb aquest tipus de recurs són projectes d'emergència, d'ajut humanitari, de reconstrucció, ni beques i estades solidàries. És una altra tipologia de recursos, ho he explicat abans, si són, és un altre tipus de projectes, i són projectes vinculats a tot el que tingui a veure amb el desplegament de competències locals i a l'enfortiment de les capacitats de socis de països tercers, de municipis i ens locals de països tercers. És imprescindible que el projecte que presenteu inclogui una activitat d'intercanvi entre els diferents socis del projecte. Això, evidentment, a la modalitat d'execució, l'avaluació no. Pel que fa al cofinançament, hi ha una obligatorietat d'un 20%, però aquí sí que estan exempts d'obligació dels municipis de fins a 1.000 habitants. Això és un criteri genèric del catàleg de serveis, no ho hem posat nosaltres específicament. I els que també esteu exempts d'aquesta obligació de cofinançament són els consells comarcals. Vale? Hi ha un import mínim perquè ens sol·liciteu, que és els 5.000 euros, i en funció de la modalitat també hi ha un import màxim. Per execució són 60.000 euros i per avaluació són 16.000 euros. Bueno, al final recollirem totes les preguntes que us han anat sorgint. Espero que jo no puc veure el xat ara mateix quan estic presentant, però si teniu qualsevol tipus de dubte, si us plau, les escriviu en el xat i indiqueu el nom i el vostre nom i el municipi o el consell comarcal que representem perquè ens puguem adreçar a vosaltres. Bueno, igual que el recurs d'actuacions, el recurs de projectes, en el mateix formulari intel·ligent podeu demanar doncs, si el que voleu és sol·licitar execució o avaluació en alguna d'aquestes opcions. Les dues sol·licituds, o sigui, les dues modalitats, perdó, són compatibles. És a dir, que si teniu molts recursos i moltes ganes de fer coses, podeu fer un projecte i a la vegada avaluar un altre projecte. Cosa que, evidentment, no us aconsello, però de poder es pot fer. Bueno, aquí tenim un quadre resum, no? Amb els elements més rellevants per cadascun
dels quatre recursos que he presentat amb les diferents modalitats. Jo no entraré a repassar-lo i, en tot cas, insistir que això és un resum dels elements més importants, que no treu que, si us plau, us llegiu les fitxes de cadascun dels de recursos. Hi ha un element comú dels quatre recursos, que veieu aquí, molt important, que és el termini de sol·licitud. Vale? És a dir, tots tenen un termini de sol·licitud que ja s'ha iniciat, que va ser el dia 3 de desembre, i tots tenen el mateix termini, finalització del termini de sol·licitud, que és el 31 de gener del 2025. Vale? La resta d'aspectes, doncs ja veureu que són diferents en cadascun dels casos. Bueno, altres elements que també són comuns, i per això us expliquem en aquest bloc, la resolució en principi està prevista d'aquest bloc de recursos econòmics, insisteixo, el dia 10 d'abril del 2025, és a dir, avancem una mica, normalment es feia doncs, a final del mes d'abril, s'avança tota la convocatòria, ho deia la Marga al principi, i per tant ara resoldrem el dia 10 d'abril. Això, com altres vegades, no hi haurà notificació de la resolució, només una publicació en el BOP. El BOP substitueix ni de la nostra resolució ni de cap resolució d'altres serveis de la Diputació de Barcelona. Això és un tema, diguem, de tot el catàleg de serveis. Per tant, estigueu... Bueno, el que sí que farem, evidentment, és publicitat. Quan es resolgui, hi haurà notícies, ens farem ressò a les xarxes socials, es publicarà al web, vull dir que això no canvia. El que passa és que no rebreu una comunicació específica. Els recursos de catàleg de servei, important, com ja venim fent en els darrers anys, tenen un pagament avançat del 100%, és a dir, que un cop que s'aprovi i passat aquest termini que ara explicaré de resolució d'acceptació tàcita, doncs procedirem a fer els pagaments avançats. Només avancem, en tot cas, el que és l'anualitat 2025, perquè són els diners dels quals disposarem. Les altres anualitats, en el cas d'aquells ajuts que siguin plurianuals, només s'avançarà en el cas de que justifiqueu la primera o si aneu a una justificació final, doncs es pagarà contra justificació. És a dir, que en el cas dels pagaments dels ajuts plurianuals això canvia una mica, però sí que avancem al 100% de l'anualitat 2025. Bueno, ho comentava una mica abans, els ajuts doncs, no us demanem que els accepteu expressament, sinó que entenem que si en el termini d'un mes no hi renuncieu, esteu acceptant tàcitament aquesta resolució. Vale? Bueno, i ara arriba l'apartat de recomanacions generals. Aquestes les explico cada any, no? Que són importants i per tant, doncs, pensem que és rellevant destinar-hi una estoneta, encara que siguin són 3 o 4 diapositives, destacant alguns elements que heu de tenir en compte a l'hora de presentar les sol·licituds, perquè volem tenir bones sol·licituds ben presentades i que la qüestió formal, sobretot, doncs, no deixi fora sol·licituds que, bueno, que ens agradaria poder finançar, no? Bueno, el primer element, ja ho he dit abans, però torno a repetir, hi ha un formulari de sol·licitud que el trobeu al PMT i que perquè sigui admès a tràmit és imprescindible que s'adjunti al formulari de dades tècniques. És a dir, tots aquests recursos econòmics han de venir acompanyats d'un formulari de dades tècniques. Els formularis els trobareu a les fitxes de cadascun dels recursos indiquen quin és el formulari que ens heu de presentar. Si teniu qualsevol dubte, també ens podeu contactar a nosaltres, cap problema. És important que llegiu les fitxes. Les fitxes és aquest model que teniu aquí a la presentació. Aquest és una de les fitxes del nostre recurs, una part d'una de les fitxes dels nostres recursos, no? Per tant, llegiu-lo bé. I també tenim unes guies que us ajuden a omplir aquests formularis, doncs també us animem i us convidem a llegir les guies, no? Perquè us ajudaran a entendre el que heu de posar en cadascun dels apartats, no? Bueno, torno a insistir, reviseu la documentació que requereix en funció de cada recurs. Quan esteu omplint els formularis tècnics, és molt important que ompliu el que us demanen. No cal que us enrotlleu, o sigui, menos és més, és una gran màxima que vale per a tot en la vida i en els formularis sobretot, no? És a dir, el que volem és que contesteu el que s'ho està demanant de forma clara i concreta. Vale? Penseu que nosaltres després ho hem de valorar moltes sol·licituds.
I no cal que ens poseu palla, no? El que volem és entendre, o sigui, nosaltres volem entendre el que voleu fer, el que plantegeu fer i poder aprovar i poder aplicar uns criteris de valoració que són els que estan definits amb coneixement de causa, no? De que estem entenent el que ens esteu explicant. Bueno, tingueu en compte els terminis de sol·licitud i execució, ja els he explicat abans. El tema dels criteris de valoració. Nosaltres som molt transparents, no? La fitxa de recursos veieu les diferents categories, les diferents rúbriques que fem servir a l'hora de valorar i tingueu en compte que tots els recursos econòmics tenen una puntuació mínima per obtenir finançament. Que la puntuació mínima està posada en uns 50 punts, que és un 5, copelau. Amb uns 50 punts ja podeu obtenir finançament. És a dir, que en primer lloc vosaltres competiu amb vosaltres mateixos a obtenir aquests 50 punts. I després és una convocatòria de concurrència competitiva, per tant, després competiu amb la resta, no? I s'entén que es financia doncs, les actuacions millor valorades. Però com a mínim 50 punts. Si no teniu 50 punts i sobren diners, no rebreu finançament. Vale? Aquest és una mica el missatge. Bueno, temes de pressupost. Si us plau, us demanem que feu un pressupost que sigui realista, que sigui fruit d'aquesta reflexió acurada. Això és important perquè el pressupost, evidentment, hi ha un criteri que valora el pressupost, però a més, nosaltres, en principi, si el que ens plantegeu té sentit i està ben valorat, donem el 100% del que sol·liciteu. Per tant, no infleu pressupostos perquè després no el podreu executar i haureu de renunciar. Demaneu allò que realment necessiteu. Ara, aquest seria el missatge. La sol·licitud és vinculant. Què vol dir això? Que nosaltres, quan presenteu la justificació, fem una comparació del que vau dir que faríeu a la sol·licitud i del que heu fet a la justificació. Per tant, si hi ha diferències entre la sol·licitud i la justificació, les heu de motivar a la justificació. I han de ser desviacions menors. És a dir, el que no podeu fer és canviar el que heu fet del que vau dir que faríeu, perquè això és motiu de revocació, vale? Un element important. Si hi ha desviacions que són menors, que ens vau dir que faríeu una exposició al març i l'heu fet al juny, doncs no passa res, ho expliqueu i ja està, no? Però si ens vau dir que faríeu una cosa i acabeu fent una altra, doncs això, abans de fer-ho, si us plau, ens contacteu, valorem si és una desviació important i que canvia l'objecte del finançament i us informem de què és el que caldria fer. Però en tot cas, no s'accepten canvis de destinació, és a dir, els diners es donen pel que heu dit que volíeu fer, vale? I per tant, això és important. Si hi ha una desviació pel que fa al cost de l'actuació, una desviació important a la baixa, això pot ser motiu també de revocació total o parcial. Per tant, sigueu curosos, torno a dir, amb el pressupost i amb la informació de la sol·licitud i amb el que després executeu. Els costos de la sol·licitud han d'estar sempre vinculats a les activitats descrites a la sol·licitud. I és una cosa que nosaltres comprovem i valorem, que hi hagi una relació entre els costos i les activitats. I si no ho veiem clar, en fase de sol·licitud us podem demanar més informació, vale? Per tant, intenteu que quedi clar aquesta vinculació quan ompliu la sol·licitud, no? Molt important, verifiqueu que els imports de la sol·licitud, és a dir, quan esteu entrant la sol·licitud en el PMT i del formulari associat que ompliu, coincideixen. Això és un error clàssic, no? Perquè moltes vegades a nivell tècnic ompliu un formulari que després algú altre fa la tramitació en el PMT, vale? Bueno, vetlleu perquè això no es produeixi. Nosaltres, en principi, si veiem que hi ha un error, us farem un requeriment d'esmena perquè esmeneu el que considereu i si ho hem requerit diverses vegades i ha arribat el termini i no s'ha modificat, el que preval, o no s'ha corregit, el que preval sempre és la informació que hi ha a la sol·licitud, no al formulari sol·licitat, no al formulari associat. El que mana sempre és la sol·licitud. Molt important, reviseu que les despeses que ens presenteu siguin elegibles i que compliu amb el cofinançament que es demana per qualsevol dels nostres recursos. Molt important, si en fase de sol·licitud veiem que no ho compliu, us ho requerirem, però intentem evitar, no?, doncs que això es produeixi. Pel que fa a les despeses elegibles,
Malgrat que en fase de sol·licitud potser nosaltres no haguem detectat alguna despesa que no és elegible o que tinguem dubtes i us concedim el benefici del dubte, això no vol dir que a la fase de justificació, si presenteu una despesa que no és elegible, no l'acceptarem, malgrat que la sol·licitud estigui posada. És a dir, perquè a vegades nosaltres interpretem alguna despesa amb la informació que tenim, però després, un cop que justifiqueu i veiem la despesa realment el que era i la relació que tenia amb l'activitat, doncs en fase de justificació es pot revocar. Bueno, ho dic perquè a vegades no hi ha una picaresca, no dic que sigui generalitzat, però sí que pot passar. Llavors, perquè a la sol·licitud estigui, això no vol dir que ho acceptem a la justificació si la despesa no és elegible. ¿Vale? Per tant, llegiu-vos bé, si us plau, tot el que són les despeses elegibles per cadascun d'aquests recursos. Bueno, eviteu duplicar dues sol·licituds o superar el nombre màxim de sol·licituds i presentar documentació que sigui complementària. En el cas de sol·licituds duplicades i en el cas que hi hagin de que supereu aquest número màxim de sol·licituds, la que preval sempre és la darrera que presenteu. Vale? Això és un criteri que aprendem d'ofici. Bueno, crec que aquesta ja és l'última diapositiva de recomanacions. En el cas de que us adoneu de que hi ha una sol·licitud que l'heu presentat malament, vale? Mentre està obert el termini de sol·licitud, la podeu esmenar. Vale? Un cop que es tanca, ja no. Un cop que es tanca, només la podeu esmenar si nosaltres us enviem un requeriment perquè l'esmeneu. Vale? Molt important, ompliu correctament les dades de contacte perquè en el cas de que hi hagi doncs, una esmena o qualsevol tema que haguem de fer un cop que s'aprovi la sol·licitud que us haguem de contactar, doncs saber amb qui hem de parlar. Un altre tema important, això ja és més aviat de cara a l'execució, recordeu que cal que feu constar el logo de la Diputació de Barcelona amb tots els materials de difusió que feu i això, a més, aquest material l'heu de presentar amb la documentació de la justificació. I, bueno, torno a insistir en el que hem comentat no, en els anteriors recursos, per què no planificar i avaluar? Us animem a fer-ho. Us animem a reflexionar sobre el que esteu fent i cap a on voleu anar. I l'últim, i per això diu important i aquest megàfon, doncs les enquestes de satisfacció. Les enquestes de satisfacció, com ja sabeu, us les enviem un cop que finalitzeu els recursos, és a dir, que tanquem els recursos en el PMT, que els recursos s'executen i es justifiquen. Ara ja estic a la fase final, no? No estic a la fase de sol·licitud d'un recurs, sinó quan ja l'heu executat i justificat. Un cop que tanquem un recurs, nosaltres us enviem unes enquestes per conèixer la vostra opinió sobre els nostres recursos. És molt important per nosaltres que les contesteu perquè ens permet millorar i no? Aquesta avaluació que fem també nosaltres, no? Ens permet millorar i repensar els nostres recursos i ajustar-los millor a les vostres necessitats. Bueno, si malgrat tot el que us he explicat us trobeu, no? Que, o ens trobem que hi ha un defecte que es pot esmenar, què és el que farem en aquesta fase, torno ara a la fase de sol·licitud, doncs us enviarem un requeriment perquè l'esmeneu. Vale? El requeriment és sempre a través del portal de tràmits, el PMT. Hi ha dues comunicacions. Una va adreçada a la bústia corporativa del vostre ajuntament i al contacte tècnic que heu posat a la sol·licitud. Llavors, molt important, tothom, perquè a vegades els tècnics que esteu aquí, les tècniques, no sou les mateixes persones que heu posat com a contacte tècnic de la sol·licitud. Per tant, estigueu informeu a les vostres companys i companyes que tramiten les sol·licituds al PMT perquè en el cas de que rebin un comunicat d'un requeriment d'esmena perquè us el traslladin i pugueu donar resposta. No? I la segona comunicació és el registre electrònic d'entrada i de sortida de la Diputació de Barcelona. Tindreu 7 dies naturals, això és una novetat, fins ara eren 7 dies hàbils, vale? Però això està 7 dies naturals, crec que està malament. Això ho vaig a verificar. Des de l'endemà de rebre el requeriment per resoldre l'esmena, i no es pot respon, si no es respon en aquest termini, es considera desistida tàcitament
La sol·licitud, per tant, hi ha poc temps per resoldre, siguin 7 dies naturals o 7 dies hàbils, són pocs dies per resoldre, perquè necessitem arribar amb tota la documentació a aprovar el dia 10 d'abril. Per tant, tenim un calendari molt, molt apretat, nosaltres per revisar, per valorar i per emetre tots els informes, i si no contesteu en aquest termini, s'entén que desistiu de la vostra sol·licitud. Vale? Bueno, insistim en el tema de requeriments perquè cada any, no, malgrat que es fem aquestes sessions de presentacions i aquestes diapos en la qual, no, anem a cadascun dels punts donant recomanacions, doncs en cada any en tenim de requeriments. Per sort, cada any en tenim menys i us agraeixo molt. No? Això vol dir que preneu en consideració les nostres, els nostres consells. Dir-vos que, per exemple, l'any passat vam tenir 12 requeriments d'esmena amb 4 tipologies, bueno, tipologies vol dir que les intentem agrupar, no? Imports incorrectes, cofinançament incorrecte, recurs incorrecte, això també ens passa, ens arriben sol·licituds que no són per nosaltres, no? I sol·licitud de més informació, i aquí hem posat un asterisc perquè insistim, quan diem que sol·licitud de més informació és perquè no ens queda clar a la vostra sol·licitud o bé què és el que voleu fer o bé les despeses associades al que voleu fer. Per tant, intenteu que la sol·licitud sigui el més clara possible per evitar que us haguem de demanar més, més informació. Vale? I jo, arribats a aquest punt, doncs, tancaré el micro, tancaré la càmera i dono pas a la Lucy Rodrigo Peiró, que és la nostra responsable de l'àmbit de planificació estratègica, que us presentarà els recursos tècnics. I recordeu que al final, perdó, de recursos tècnics i materials obrirem el torn de preguntes. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Doncs, com ha dit la Lali, us explicaré tot el bloc dels recursos tècnics. Aquest any presentem, oferim en el catàleg de serveis, 2 recursos tècnics. L'any passat en presentaven 4 i direu, què ha passat? S'han reduït? Doncs no, són els mateixos que l'any passat, però aquest any els presentem de manera diferent, compactada, tal com ha explicat la Marga al principi, no? Que és un catàleg que l'hem intentat compactar. I aleshores ja veureu, ara quan us els presenti, que són els mateixos recursos que l'any passat. ¿Vale? Per tant, són 2 recursos tècnics. El primer es diu espais de treball i intercanvi de cooperació al desenvolupament i el segon, assessorament en l'àmbit de la cooperació al desenvolupament. Perquè comencem pel primer, pel que fa als espais de treball i intercanvi de cooperació al desenvolupament. No sé si podeu passar la... Vale. Doncs veieu ja en aquesta diapositiva que aquest espai inclou 2 modalitats d'espai de treball. A l'espai de treball en matèria de planificació estratègica i l'espai de treball i intercanvi d'educació per la ciutadania global. Vale? Aquests són 2 espais de treball que van dirigits al personal tècnic de cooperació dels ens locals, ajuntaments i consells comarcals que estigueu interessats. Aquests espais es van posar en marxa ja fa més de 5 anys. Aquest 2024 és el 6è any, o sigui, crec que van començar el 2019. I són 2 espais tècnics de caràcter, el que en diem, relacional, perquè el seu objectiu, en els 2 casos, és fer un treball de col·laboració, d'intercanvi conjunt amb els membres i també de creació de coneixement. I s'estructuren bàsicament amb trobades periòdiques durant l'any per tractar diferents temàtiques. Normalment se'n fan 3, poden ser presencials o virtuals, no? Aquestes temàtiques s'identifiquen en base a necessitats i interessos dels membres, no? Sovint, no, es treballen també materials, com per exemple els materials que ha presentat la Lali en el cas del recurs econòmic de plans directors, no, que us ha presentat una sèrie de guies per elaborar plans directors, doncs alguns d'aquests materials s'han fet en el marc de l'espai de treball en matèria de planificació estratègica. Actualment,
L'espai, el primer espai, el de planificació estratègica, té 23 membres i l'espai d'educació per la ciutadania global en té 26. És un recurs de caràcter continuat. Això vol dir que un cop el demaneu ja no cal tornar-lo a demanar perquè és un recurs de mandat. Vale? Per tant, tots aquests membres que he dit, els que formeu ja part, el vau demanar l'any passat, no cal que el torneu a demanar, però si hi ha algun altre ajuntament o consell comarcal que està interessat, heu de fer una sol·licitud per cadascun dels espais. La sol·licitud és per aquell espai que vulgueu, que pot ser un o poden ser els dos. Pel que fa a les condicions, en el primer cas, a l'espai de planificació, el requisit que heu de complir és tenir un pla director vigent o en procés d'avaluació o en procés d'elaboració. I en el cas de l'educació per la ciutadania global, aquest espai requereix, bueno, els ajuntaments que heu de ser de més de 10.000 habitants, i heu de tenir una programació estable d'educació per la ciutadania global o també un pla director. En el xat us posarem, i aquí a sota en aquesta diapositiva teniu uns enllaços amb el document de presentació d'aquests espais perquè tingueu més detall. El segon recurs tècnic es diu assessorament en l'àmbit de la cooperació al desenvolupament i inclou tres modalitats. La primera és les orientacions per impulsar una comunicació per objectius, la segona modalitat és la identificació de propostes d'educació per la ciutadania global i la tercera, la identificació d'orientacions estratègiques de cooperació al desenvolupament. Les dues primeres ja les vam, eren novetat de l'any passat, ja les vam presentar l'any passat. Ara les presentem agrupades amb el recurs tècnic d'orientacions estratègiques de cooperació. Aquest tercer és un recurs que ja oferim des de l'any 2017. Les diferències entre aquests tres, bàsicament és, la temàtica, evidentment. El primer va dirigit a fer un treball d'assessorament en l'àmbit de la cooperació. És un recurs tècnic, per tant, el despleguem amb recursos de l'oficina i us fem un assessorament en l'àmbit de la comunicació d'alguna proposta concreta d'activitat que us voleu millorar la seva comunicació. En el segon cas, l'assessorament és en l'àmbit de l'educació per la ciutadania global i si voleu posar en marxa o impulsar alguna acció concreta d'educació per la ciutadania global, també us fem un assessorament. Els dos casos finalitzen amb l'elaboració d'un informe de millores, no? Amb propostes concretes. I la tercera modalitat d'orientacions estratègiques de cooperació al desenvolupament, aquí l'objectiu és impulsar o ajudar, contribuir a impulsar, a construir i a revisar o actualitzar la política de cooperació al desenvolupament. Aquí sí que el treball és una mica més extens que en els altres dos casos perquè es fa tot un procés participatiu i és necessari el lideratge de l'Ajuntament, en aquest cas, no? Per convocar totes les entitats, a totes les parts que es volen, no? Consultar per identificar, aixecar informació o fer propostes. I també al final finalitza amb el lliurament d'un document. Aquest document pot ser o bé unes recomanacions o orientacions per la política de cooperació al desenvolupament o pot ser un petit pla de cooperació. Aquí és important els destinataris. En el primer cas, la modalitat de comunicació, aquí no hi ha límit de destinataris, però en el segon i el tercer cas, si són recursos que van dirigits a municipis o sí, municipis de fins a 30.000 habitants i consells comarcals. En aquests casos, en els dos casos, aquests dos recursos tècnics, cal fer també una reunió amb nosaltres, amb l'Oficina de Cooperació del Desenvolupament.
I el termini de sol·licitud finalitza el 31 d'octubre. Aquí hi ha una petita fitxa o comparativa entre el que són els dos recursos, el tècnic d'orientacions estratègiques de cooperació al desenvolupament i el de plans directors econòmic que ha explicat la Lali, vale? El tècnic va dirigit a municipis de fins a 30.000 habitants i consells comarcals, i el de plans directors és per municipis de més de 10.000. Els processos són diferents, evidentment, en el de municipis més petits. El primer, doncs, és un procés més acotat, i en el segon, doncs, és un procés més ambiciós que es pacta, doncs, amb l'empresa consultora. Els terminis de sol·licitud també són diferents, no? I bueno, són incompatibles. O es demana un o es demana l'altre. Aquells municipis i consells comarcals que podeu demanar els dos, doncs heu de triar un i l'altre, i la incompatibilitat dura 4 anys. Aquí teniu un quadre comparatiu, però com que anem un quadre resum, diguéssim, però com que anem una mica curts de temps, bueno, doncs, si teniu algun dubte ens ho consulteu. Ja, l'important aquí era el termini de sol·licitud, que ja ho he comentat, que finalitza el 31 d'octubre. Vale? Passo la paraula a la meva companya, la Sara Garrido, perquè presenti la resta de recursos. Hola, bon dia a tothom. Doncs us presento els recursos materials que oferim al catàleg 25. Com sabeu, els recursos materials són aquells en els que la Diputació selecciona els proveïdors i posa a disposició dels ajuntaments, diguem-ne, ofereix directament les activitats, perquè vosaltres les programeu. I en aquest cas, dels dos recursos que oferim nosaltres, ho fem, a més, amb un paquet de materials de comunicació perquè formen part d'una campanya, els dos recursos que oferim. Són recursos de continuïtat amb el que veníem oferint als catàlegs anteriors i estan emmarcats en la campanya Dones que Transformen. És una campanya de sensibilització, d'educació per la ciutadania global. I la temàtica és, com veieu aquí subratllat, no? Posar en valor les lluites de les dones i, per tant, bueno, sensibilitzar la població sobre la importància de la participació política i social igualitària de les dones a les dues riberes de la Mediterrània. I el que volen les diferents activitats i materials que acompanyen la campanya és trencar estereotips de gènere, estereotips racistes o islamofòbics, apropant lluites de dones de banda i banda de la Mediterrània i que serveixi també per tendir ponts entre les dues realitats. Com que aquesta és la temàtica que venim, de fet, treballant des de fa ja 2 anys i ho hem fet molt de la mà de l'Àrea d'Igualtat de la Diputació de Barcelona, i aquest any, per aquest motiu, els recursos materials estan catalogats com a recursos transversals. Això vol dir que a les àrees d'igualtat dels vostres ajuntaments també els hi apareixeran, no? Quan facin la cerca de recursos a la Diputació de Barcelona, els hi apareixeran també aquests recursos. Us animem a que feu una sol·licitud coordinada, diguem-ne, amb les àrees d'igualtat, i també que l'execució, no? Després és la idea i és la intenció del recurs, i per això ho hem posat com a transversal, perquè una execució coordinada, doncs, promou el treball transversal i facilita d'arribar a altres públics i de poder mobilitzar altres entitats també. Per tant, la novetat d'aquest any, diguem-ne, que està catalogat ja directament en l'oferta d'aquesta forma, com a recurs transversal. Com us deia, és una campanya que portem ja 2 anys en execució. Aquí veieu un petit quadre resum amb totes les activitats. Hem tingut una bona rebuda per part dels ens locals i s'han executat un total de 383 recursos materials des del 2022 fins ara. Que siguin part d'una campanya vol dir que van acompanyats, això, d'una sèrie de recursos comunicatius que posem al vostre abast. Llavors, aquest any es concreten en dos recursos que es poden demanar: les exposicions i les activitats. Sembla el mateix, però és una mica diferent que en anys anteriors. El que podeu demanar des d'allà, des del dia 3 de desembre, són les exposicions. Són les dues mateixes exposicions que veníem oferint en anys anteriors, que són cedides per l'Institut Europeu de la Mediterrània, i es poden demanar des de l'1 de desembre i durant fins a 31 d'octubre de l'any vinent. Ara bé, s'aniran, a mesura que vagin entrant les sol·licituds, s'aniran contactant els ajuntaments i bloquejant les dates que ens demaneu fins a esgotar doncs les quinzenes disponibles, perquè les sessions van per quinzenes.
I es poden programar des de l'1 de març de l'any vinent fins a febrer del 2026. Qualsevol ajuntament pot fer sol·licitud d'aquestes exposicions i la idea és això, acompanyar-les dels materials comunicatius que trobareu al web de la campanya. I la novetat és l'altra, el de les activitats, perquè en les activitats el que estem és en procés de fer un contracte obert per tenir els proveïdors de la resta d'activitats programables. La previsió que tenim és que hi hagi diferents modalitats que siguin compatibles entre si i que, per tant, podeu sol·licitar cinefòrums, tallers, intervencions artístiques i també una exposició que substituiria les anteriors i que tindria alguna activitat de dinamització. Per poder concloure el procés de contractació que tenim en marxa necessitem una mica més de temps i per això hem posat un termini de sol·licitud que començarà l'1 de juliol i que s'allargarà fins al 31 d'octubre. I, per tant, l'execució d'aquestes activitats no serà en el 2025, sinó en el 2026. Serà activitats a executar al llarg de tot el 2025. 26, perdoneu. Jo crec que com volia anar ràpid, igual he anat massa ràpid. Bueno, si teniu preguntes, ara les poseu en el xat i les contestem després. Aquest és un quadre resum. Les exposicions, no us ho he comentat, però són de petit format, estan pensades per arribar a ciutadania en general, per poder-les instal·lar en diferents espais o equipaments municipals, però sí que necessiten una sèrie de requeriments tècnics mínims, no?, d'espai disponible. I pel que fa a les activitats que estem en procés, com us deia, de contractació, doncs el que hem pensat és que siguin atractives per diferents tipus de públic. Ens volem adreçar hi ha algunes específiques per públic adult, altres per públic jove i altres per ciutadania en general, també. I com es deia, les activitats són compatibles entre si, però cal presentar una sol·licitud. També les dues exposicions són compatibles entre si, però cal presentar una sol·licitud per cadascun dels recursos que voleu programar. I els recursos materials acaben aquí, diguem-ne, però volíem també aprofitar aquest moment perquè està molt relacionat per explicar-vos un altre recurs que està fora de catàleg que us oferim, que és el Banc de Recursos d'Educació per a la Ciutadania Global, que és un espai web on podeu consultar una sèrie d'activitats i de recursos que s'ofereixen de forma gratuïta en diferents temàtiques, sempre vinculades a Educació per a la Ciutadania Global. Són recursos o bé que nosaltres hem finançat en el passat i han quedat a disposició, o bé que estem finançant en aquest moment amb alguna entitat, o bé que algun ajuntament ens ha contactat i ens ha dit que vol compartir amb altres ens locals i, per tant, són gratuïtes, excepte en alguns casos que pot haver alguna despesa de transport que ha d'assumir l'ens que la vulgui executar. I clar, doncs estan subjectes a la disponibilitat que hi hagi a cada moment. I estan disponibles sense cap limitació per a tots els ens locals de la província. Actualment, aquest banc està format per això que veieu aquí, no? Hi ha exposicions en format físic, altres virtuals, perquè es puguin utilitzar a l'aula o en esplais, en diferents espais, i també hi ha xerrades, tallers i material audiovisual. I si esteu interessades, doncs el que heu de fer és entrar en el web, allà estan indexades tots els recursos disponibles i la forma de contactar, el contacte amb l'entitat o amb el municipi que, no, que té a disposició, diguem que té a disposició cadascun dels recursos i, per tant, és un contacte directe entre vosaltres i l'entitat o el municipi que els ofereix, excepte els recursos audiovisuals, que són de caràcter públic i us els podeu descarregar directament. Bueno, us animem a fer servir aquest banc de recursos que anem actualitzant periòdicament i per això també us animem a que si teniu recursos que heu produït, diguem-ne, en el marc de programes o d'accions d'educació per la ciutadania global o dels que teniu coneixement i que creieu que podrien ser interessants perquè incorporem en aquest banc de recursos, doncs que us poseu en contacte amb l'oficina i ens ho comenteu. Perquè és un banc viu que, bueno, que anem actualitzant periòdicament. Jo crec que fins aquí els recursos materials. Gràcies. Passo la paraula a l'Ali. Sí,
Jo reprenc el tema, ja estem arribant a l'última part d'aquesta part de recursos del catàleg. Us hem presentat, així ara, a modo de resum, no? Tres tipologies de recursos, els recursos econòmics, els recursos tècnics i els recursos materials, però ara us volem fer un resum en funció dels àmbits, perquè tots aquests recursos estan associats a temàtiques concretes, més enllà de la tipologia de recursos, si donem diners, si facilitem alguna activitat o bé si som nosaltres qui fem algun assessorament, estan vinculats a temàtiques concretes, no? I per tant, dir-vos que treballem tres línies des de l'oficina, l'àmbit de planificació estratègica, l'àmbit d'educació empresarial global i l'àmbit de projectes o estratègies de cooperació al desenvolupament, que cadascun d'aquests àmbits, no?, incorpora diferents recursos, que són els recursos que ja us hem explicat, però simplement ara els estem agrupant perquè aquells ajuntaments que vulgueu treballar l'àmbit de planificació, per exemple, que sapigueu que, depèn de la vostra mida, podeu triar entre fer un pla director o fer un procés d'identificació d'orientacions estratègiques. Qui tingueu plans, orientacions, podeu participar en un espai de treball amb altres tècnics i tècniques municipals sobre els vostres plans estratègics, i també en aquest àmbit de planificació podeu reflexionar o podeu rebre un assessorament sobre alguna acció, la comunicació vinculada amb alguna acció que esteu fent dintre del vostre ajuntament, no? A l'àmbit de l'educació empresarial global, el mateix, podeu fer actuacions concretes, podeu avaluar, podeu planificar, podeu participar d'un espai de treball amb altres tècnics i tècniques municipals. Podeu demanar-nos assessorament perquè, si sou un ajuntament petit, us ajudem a identificar alguna proposta d'educació postdoctorania global, o ens podeu demanar accions, activitats concretes, exposicions de dones que transformen aquesta campanya que acaba d'explicar la Sara, no? I, finalment, en l'àmbit de projectes de cooperació, donem suport tant a l'execució de projectes com a l'avaluació. Bueno, és un resum de tots els recursos que us hem explicat, però endreçat per temàtiques, perquè al final entengueu que tot per nosaltres té sentit i tots els nostres recursos es complementen entre ells. La idea és que amb tota aquesta cartera de recursos puguem arribar a les necessitats que teniu com a territori, depèn de les vostres peculiaritats i de les vostres necessitats, no? Bueno, en resum de tot això, de tots aquests mil recursos que us hem explicat, que al final només són 8, dir-vos que teniu tota la informació més vinculada al portal de tràmits, també a la pàgina web de la Direcció de Serveis de Cooperació Local, qui és qui impulsa tota la convocatòria del catàleg de serveis, no? I aquí teniu la seva adreça de contacte. Si teniu algun problema d'accés al PMT, no som nosaltres des de l'oficina, ni des de la Diputació, qui us podem donar o ajudar, hauríeu de contactar amb el vostre referent del vostre ajuntament, que es diu referent S-Bus, no? Per tenir, que li donin permisos a la persona que sigui necessari perquè pugui accedir al portal de tramitació. També hi ha un manual d'ús del cercador de recursos, i si teniu algun problema tècnic, és a dir, no de contingut dels nostres recursos o del contingut de les nostres fitxes, sinó algun tema pròpiament amb el PMT, nosaltres no us podem donar suport perquè no tenim els coneixements, però sí els nostres companys de la xarxa telemàtica provincial de la Diputació, i aquí teniu les dades de contacte. En tot cas, no espereu a l'últim dia, perquè l'últim dia els sistemes es col·lapsen, rebem mils de sol·licituds i, per tant, eviteu, no?, perquè si hi ha algun problema, pues, que puguem donar resposta el més aviat possible. Bueno, aquí teniu una relació de quines persones estan habilitades per fer tràmits. Això és comú a tots els recursos de la corporació. I aquí també recollim en aquesta presentació, doncs, la normativa que regula aquesta convocatòria, fent aquest disclaimer, no?, en el qual diem que aquesta presentació no substitueix, evidentment, la lectura del règim regulador i de les seves fitxes. Aquesta presentació la penjarem en el nostre web, i a totes les persones que us heu inscrit també us enviarem l'enllaç a la presentació, i també estem gravant la sessió per a les persones que no han pogut assistir, i també estarà a la pàgina web. I dit tot això, obrim ara una ronda ràpida de preguntes, dubtes. Esperem que continueu, que no marxeu encara, perquè volem comentar-vos dos temes més. I en aquesta part de preguntes, doncs, sisplau, li demano a la Lucy i a la Sara i a la Cristina, doncs, que obrin càmeres i micros, i recollim les activitats, les preguntes, perdó, que ens estigueu fent pel xat,
No sé si tenim aquí la Cristina, jo ja he vist algunes preguntes. Sí. Bé, doncs, comencem, si de cas, per recursos econòmics. Teníem una pregunta de Vilafranca del Penedès, que deia, el nostre pla director finalitza el 2025. Ens agradaria sol·licitar el recurs de l'avaluació. Quan l'hauríem de demanar? El termini finalitza el 31 de gener de 2025, com tots els recursos econòmics. Després tenim una altra pregunta de l'Ajuntament de Vilanova, que preguntava sobre el formulari. Deia, podeu explicar una mica més el canvi en el tema del formulari associat? Què vol dir que hem d'accedir al formulari a través del portal per omplir-lo? Bueno, potser no m'he explicat jo, Maria José, bé. El formulari no heu d'accedir a través del PMT. El PMT el que hi ha pròpiament és la sol·licitud, és a dir, el tràmit de sol·licitud és el que està en el PMT. El formulari associat, el formulari tècnic, estan disponibles a la nostra pàgina web, trobareu els enllaços, us els heu de descarregar, els heu d'omplir i en el moment que feu el tràmit de presentar la sol·licitud en el PMT heu d'adjuntar el formulari associat al formulari tècnic. Jo simplement he insistit en la diferència en que una cosa és la tramitació de la sol·licitud en el PMT i l'altra són els formularis associats, perquè algunes persones es confonen i pensen que els formularis associats ja és la sol·licitud. No, estan associats i s'han d'incloure en el tràmit del PMT. Però no hi ha cap canvi. En resum, no hi ha canvis en respecte a el que venien fent fins ara. Aquesta és la resposta ràpida. Després la Lourdes de Castelldefels preguntava si no hi ha notificació de res. No, no hi ha notificació de res, però no de nosaltres, de cap centre gestor de la Diputació de Barcelona. Això no és nou d'aquest any tampoc. Abans es notificaven, ara la publicació en el BOP substitueix la notificació. Ai, mira, Lali, la Teresa de Vilafranca fa un aclariment sobre la primera pregunta. Diu, és a dir, cal esgotar el període del pla, és a dir, el 2025, o bé podem sol·licitar-lo al gener del 2026? Ah, no, podeu sol·licitar-lo ja al gener del 2025. Perdona, no havia entès la pregunta correctament. El termini finalitza el 2025, però si vosaltres el procés, el vostre pla director acaba la vigència aquest any i ja voleu començar a treballar en paral·lel al nou pla director, ho podeu fer, això no hi ha inconvenient. És vosaltres que us feu un calendari. Però no hi ha, per part nostra no hi ha inconvenient que el sol·liciteu ja, perquè entenem que el fareu en paral·lel, no? És a dir, s'estarà acabant esgotant un i ja començareu a treballar el següent. Però en tot cas, si vols, Teresa, quan acabem ens podem fer una trucada amb la Lucy i ho comentem. Vale? Mirem una mica els calendaris i ho comentem. Vale, doncs passem ja a recursos tècnics. La Clara de l'Ajuntament de Rubí feia una pregunta que crec que ha quedat contestada, però estaria bé, bueno, per si de cas, l'aclarim. Diu, pels espais de treball de CG i planificació, cal tornar a presentar la sol·licitud si ja hi som des de 2024 o no fa falta? No fa falta. Val. I després, sobre el recurs material, la Mireia de Granollers ens preguntava, les companyes d'igualtat saben que és un recurs pensat transversalment amb cooperació? Contesto jo, Sara? Sí? Bueno, no, sí, disculpe. Que... Ah. Bueno, perdona. No, no, m'havia anat la connexió. Perdona, just en el... No, no. Contesto, estàvem amb la pregunta dels recursos materials. Perdoneu. Sí. No hi ha cap limitació. És la pregunta sobre si poden tornar a presentar... No, és la pregunta del recurs que contesto jo. Vale. Endavant. No, Mireia, sí que ho saben. De fet, quan es configura l'oferta de recursos, ens posem en contacte. De fet, veníem treballant ja, és a dir, el que sigui un recurs transversal en el catàleg simplement és visibilitzar una feina que venim fent des de fa diversos anys, no?, amb les companyes del Servei de Polítiques d'Igualtat de la Diputació. En el disseny d'aquesta campanya Dones que Transformen ja va participar companyes, de fet està avui aquí la Marta Suero amb nosaltres, companyes d'Igualtat, en la configuració dels continguts i dels recursos ja vam treballar plegades i simplement aquest any el que hem fet és constatar-ho, no?, i visibilitzar-ho
a través del catàleg de serveis. Llavors, les companyes del Servei de Polítiques d'Igualtat, elles faran difusió també d'aquest recurs, ja que és un recurs transversal. Per tant, farem difusió nosaltres i faran difusió elles. I igual que nosaltres diem que us coordineu, no? Elles entenc que també traslladaran a les seves referents d'igualtat que es coordinin amb els regidories de cooperació perquè presenteu, no, sol·licituds consensuades, no que cadascuna vagi presentant sol·licituds pel seu compte, però sí, és un treball de fet de fa molts anys, amb les companyes de la igualtat. Després tenim una pregunta de la Teresa de Vilafranca sobre també recursos materials. Es poden tornar a demanar una altra vegada les activitats de Dones que Transformen si ja les hem executat al nostre municipi? Contesto jo ara, Lali. Sí, no hem posat cap limitant. És a dir, les que estan obertes ja, que són les exposicions, sí, no hem posat cap limitant, entenent que bueno, són les mateixes exposicions que hi havia en catàlegs anteriors. I en el nou recurs, el que s'obrirà a partir del juliol, no hem posat cap limitant en les sol·licituds per als ajuntaments que ja havien demanat anteriorment. Per tant, sí. I després ja per últim, sobre recurs material, les activitats de Dones que Transformen amb aquesta licitació serà accessible a municipis més grans? No hi ha límit d'accés per la dimensió del municipi. Només, de fet, hi ha en les... O sigui, fins ara es podien presentar als municipis grans i això continuarà igual. No hi ha cap límit. Espera't, i després tenim una última pregunta de la Mireia, que entenc que si no hi has accedit mai, tens prioritat? Sobre el recurs material. Bueno, hi ha dos recursos, però en aquest cas, és a dir, en les exposicions no ho hem establert com a tal que hi hagi prioritat, però entenem que un ajuntament que ja ha portat aquesta exposició, doncs, bueno, no ho sé, no ho hem previst, però ara mateix no està en les condicions del catàleg, no està la prioritat ni pel fet de no haver-hi tingut abans ni pel fet de tenir ja experiència en la campanya. No és un element que haguem contemplat en la definició de les condicions dels recursos. Pues, ja hem acabat, Cristina, amb les sí, preguntes? Bueno, la Mireia diu que ho diu perquè totes ho volem a les mateixes dates. Per això fa aquesta pregunta. Però sí que hi ha uns criteris és a dir, sí que hi ha uns criteris de priorització de les sol·licituds en el cas de les activitats. En el cas de les exposicions, és a mesura que vagin arribant, anirem posant-nos en contacte i s'assignaran, es bloquejaran, no?, per ordre d'arribada. En el cas de les activitats sí que hi ha criteris, però aquest no és un dels criteris de valoració. Vale. Doncs ara sí que ja està. Vale. Moltes gràcies. Jo només una última cosa. Ha sortit el tema del requeriment d'esmena, el termini que teniu per contestar els requeriments d'esmenes. Hi havia una errada a la presentació perquè són 7 dies hàbils per contestar, no 7 dies naturals. Vale? Així ho modificarem i la presentació que pengem serà la correcta. Vaja. Molt bé, doncs, si ens permeteu un parell de minuts més, volíem compartir amb vosaltres doncs, algunes coses més, en concret, el banc d'accions formatives i que ens presentarà la Lucy Rodrigo, que espero que se vean, sí? Lucy, tota teva. Vale. Doncs, bueno, doncs l'oferta formativa pel personal tècnic dels ajuntaments que presentem aquest 2025 es conforma com en els anys anteriors d'una programació estable extensa que fem de formacions que fem a la província i una formació més a demanda dels ajuntaments. Aquesta formació la començarem al febrer i ha estat publicada, ja sabeu que és aquest banc d'accions formatives de la Diputació que ha estat publicat ja tota l'oferta formativa de la Diputació i hi ha unes eines que és el CRAF per ajuntaments on podeu fer la cerca de les formacions que oferim i que ofereix cada un dels departaments de la Diputació i el procés d'inscripció es fa a través del Cercaforma. Aleshores, l'oferta
Si passeu la diapositiva, per al 2025 de l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament, aquestes formacions més estables que fem a Barcelona, no? Són aquestes quatre. Aquest any fem, bueno, presentem aquestes quatre formacions, el curs d'Educació per la Ciutadania Global, que ja tenim les dates fixades pel mes de febrer. És un curs de 12 hores presencial més 4 de treball en línia amb una aula virtual. El mes de març farem el curs de comunicació, que ja portem algunes edicions, amb la Montse Santolino, del projecte La Història, com comunicar la cooperació al desenvolupament. El mes de maig farem el de perspectiva de gènere en la cooperació al desenvolupament i el mes, encara per concretar, potser serà el mes de juny o bé ja al setembre, farem el de canvi climàtic i drets humans. Tots aquests quatre cursos ja els hem fet en els anys anteriors i han tingut molt bones valoracions. Llavors, us animem també a que reserveu-vos ja aquestes dates que ja tenim concretades per poder-los fer. I després tenim les tres càpsules formatives de 4 hores que oferim a demanda d'aquells municipis o consells comarcals que estiguin interessats, no? Una mica la idea d'aquestes càpsules és per donar a conèixer tant l'educació per la ciutadania global com la cooperació descentralitzada en general o la coherència de polítiques dins de les corporacions, no? I això pues, és una eina que us pot ser útil per ajudar-vos a transversalitzar la política de cooperació al desenvolupament. En aquest cas, si esteu interessats, heu de contactar amb nosaltres per telèfon o bé per correu electrònic. Gràcies, Lucy. Llavors, només per acabar, dir-vos algunes dates que ja tenim a al nostre calendari. Per a aquells ajuntaments que sigueu beneficiaris dels recursos d'accions d'educació per ciutadania global o de programes d'educació per ciutadania global del 2024 i, per tant, ara, a partir del 2 de gener de 2025 fins al 31 de desembre, heu de justificar aquestes subvencions. Que sapigueu que organitzem un taller, és el mateix dia, no ens hem equivocat. Farem doblete. A primera hora convocarem els municipis beneficiaris de recurs d'accions i a segona hora doncs, el de programes d'ESG. Però serà el dia 4 de febrer, ja us podeu reservar a l'agenda. També dir-vos, per aquells ajuntaments més de fins a 20.000 habitants i consells comarcals, que esperem el primer semestre d'aquest any fer la trobada anual amb vosaltres. Recordar-vos també que donem suport a la campanya de comerç just i finances ètiques, que té un acte central el mes de maig, però que hi ha activitats durant tot l'any i que aquí us posem l'enllaç en el web on podreu trobar informació. I també que de cara al novembre, com cada any, ens sumem a la campanya dels Dies Europeus de la Solidaritat Local, a la qual també us convidem ja des del mes de desembre del 2024 a que planifiqueu activitats pel desembre del novembre del 2025. Doncs també que sapigueu que aquesta data ja està a la nostra agenda. N'hi ha més, però bueno, aquestes hem volgut destacar-les perquè les tingueu presents. Aquí també fem un recull dels principals instruments comunicatius que tenim, la pàgina web, el butlletí, qui no estigui subscrit us convidem a subscriure-us, l'agenda d'activitats on pengem no només activitats que fem nosaltres com a Diputació, sinó també totes aquelles activitats que financem vostres i que evidentment ens informeu que les fem, i també ens podeu seguir a través de les xarxes socials i ens demaneu, us demanem que si feu activitats que financem i que les comuniqueu a través de xarxes socials, que sisplau ens etiqueteu perquè les puguem fer seguiment o repiular o el que sigui convenient. ¿Vale? Bueno, i per últim, lo prometido es deuda. Aquí tenim els contactes, tant la persona referent com el telèfon i correu electrònic, dels diferents recursos que hem presentat en 8 amb les diferents modalitats. ¿Vale? Bueno, som la Lucy Rodrigo, la Kate Shea, la Cristina Cabrera, la Lali Carri... bueno, jo, la Sara Garrido, i aquí també trobareu a la Txelo Carmona i la Laia Fargas, ¿vale? Que és tot l'equip de la unitat de la secció de suport municipal i estratègia. ¿Vale? Bueno, jo no faré el repàs de totes nosaltres. Aquesta presentació, com us hem explicat, la tindreu a la vostra disponibilitat. I sense més, pues, li dono la paraula a la Marga perquè faci la cloenda de la sessió d'avui.
Moltes gràcies, Lali. Gràcies a totes per aquest esforç de síntesi, d'anar ràpid i d'explicar en detall tots els recursos que oferim i totes les altres activitats i iniciatives que també posem a disposició de tots els municipis perquè puguin millorar la seva política de cooperació al desenvolupament. No m'allargo perquè crec que tothom ja està marxant, simplement agrair a tot l'equip i també a tots els municipis i totes vosaltres que heu participat. Recordar que estem sempre amb el canal obert amb totes aquestes persones que es dediquen, perquè és el cor de la nostra activitat, aquest suport que us donem, doncs estan atentes a qualsevol qüestió, pregunta i recança que tingueu, i animar-vos a que participeu, que demaneu, sol·liciteu aquests recursos per al proper any, i desitjar-vos, com deia la Txelo al xat, un bon Nadal, que encara que no ho sembli ja estem a les portes, i agrair-vos de nou l'assistència.